Això és el Solo Moto Weekend i nosaltres ens hi afegim en el sector de la formació a l'hora d'ensenyar, sobretot als nouvinguts. Me n'he adonat que les curves no les agafava tan bé com s'ha de fer, no? Mira el cap, mira. Un exercici tan simple com és fer un buit, recomanem sempre girar molt el cap cap allà on has d'anar. Nosaltres som una part important en el sentit de fer ser conscient amb aquesta gent de que realment una moto és divertida, però també és molt perillosa. Que en tinguin consciència del que és una moto, perquè el que ve del carnet de cotxe en té poca. Tu mirant un punt fixe, que seria el semàfor, passaràs tranquil·lament tu soleta recte pel mig. Aquesta iniciativa em sembla molt bé perquè realment et fas consciència de quan circules, al final prens consciència que vas amb moto i que has de tenir tota la cura possible.